de certa desmobilització associativa com els que estem vivint, encara té més mèrit no? que n'hi hagi una associació, una entitat que promogui la cultura catalana. Bitlles, bitllots i garrots és el títol de l'exposició commemorativa dels 25 anys de la recuperació del joc de bitlles a l'Hospitalet de l'Infant. L'exposició va ser inaugurada dissabte a les 8 de la tarda a càrrec de l'alcalde del municipi, Alfons Garcia, la regidora de Cultura, Àngels Pérez, i Teo Castillo, president de l'entitat Foment Cultural que engloba l'equip de bitlles. L'exposició consisteix principalment en una mostra de diferents tipus de bitlles que conserva el municipi i d'altres punts de Catalunya, imatges, retalls de diari o panells explicatius del que està la difusió del joc en aquests darrers 25 anys amb la participació activa del grup de bitlles de Foment Cultural. Memòria recent i homenatge a jugadors i els pobles que han contribuït a enfortir aquest joc. Es pot trobar en aquesta exposició eh, plafons on explica aquesta difusió que es va fer des de l'any 1987 a l'Hospital de l'Infant i a banda d'això eh, un, un recull de, de llocs, de villes, una vintena d'altres punts de, de l'estat espanyol, també de, de Catalunya, perquè la gent pugui veure els, els models i de villes, de com un lloc popular eh, és, ha estat molt estès a, a tot arreu i per pugui apreciar els diferents models, no? els el, el models sobretot de la Federació i el, la Federació de Villes de Catalunya i de la Coordinadora Intercomarcal de, de Catalunya. Aquesta exposició vol oferir una visió general del joc popular més estès, el de les bitlles de sis, segons la normativa de la coordinadora i la federació, a més d'una mostra de jocs de diferents procedències, especialment de l'Aragó, com a exemple de la pràctica d'un joc popular i universal. A l'Hospitalet de l'Infant es va jugar fins al començament de la guerra, l'any 1936, i fins i tot després de la guerra s'havia jugat. Llavors no es juga igual, abans era un lloc d'apostes, un lloc on la gent eh, jugaven solament els homes, els homes i, la, i els jovenets. Eh, se jugaven pues, 10 cèntims, 20 cèntims, una peseta, era un lloc d'apostes. Llavors, justament, el, aquesta recuperació del lloc de Villas va venir perquè es va haver de, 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 de partir d'un lloc d'apostes, un lloc molt popular, eh, passar a un lloc de, de, de lleure, de cultural i esportiu, i llavors havia de posar-se, els se, -se d'acord en com, com s'havia d'interpretar aquest lloc. L'exposició es podrà veure fins al 26 de maig de dilluns a dissabte de les 6 a dos quarts de 9 de la tarda a la sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant.